Estrada i Cañón. Senyor Illa, quants assassinats calien per tancar l'oficina de Tel Aviv? Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. Aquest matí s'ha comunicat la decisió de tancar l'oficina d'acció a Tel Aviv. Crec que ningú pot tenir dubtes de l'actitud del govern de Catalunya en relació al que està passant a Gaza. Ningú. Tampoc vostè. Per repreguntar té la paraula la diputada senyora Laia Estrada Cañón. No ens malinterpreti, senyor Illa. Nosaltres celebrem la decisió que per fi han adoptat de tancar aquesta oficina d'acció a Tel Aviv, que per fi hagin reconegut que això era imprescindible, però van tard. Ho han fet tard. Els ho vam reclamar a principis de la seva legislatura, d'aquesta legislatura, en el debat de política general, el passat 8 i 9 d'octubre. Ens van dir que no. Fa ben poquet, el seu conseller, el senyor Samper, va dir també que no pensaven tancar aquesta oficina que tenia per objectiu atraure inversió internacional perquè això no tocava ara. Això no era el que necessitàvem. Han calgut 19 mesos d'extermini. Han calgut 60.000 morts, 60.000 assassinats, prop de 200.000 segons la revista mèdica de Lancet, comptant totes les persones que han mort per malalties, de set, de gana, per aquest extermini, per aquest genocidi. La majoria infants i dones. Han calgut bombardejos d'hospitals. Ha calgut que es tanqués la treva. Ha calgut que s'impedís ajuda humanitària, fins i tot que s'ataquessin vaixells d'ajuda humanitària. Ha calgut tot això perquè vostès actuessin amb coherència. Coherència vol dir que si es denuncia un genocidi cal trencar immediatament relacions polítiques i comercials amb el país, amb l'estat genocida. I això significa que sí, que tanquen vostès l'oficina de Tel Aviv, però que també significa que tenen el deure i la responsabilitat de garantir que no hi ha cap tipus de relació comercial amb Israel. I això també passa per prohibir tota la propaganda a l'Aviation Week. Som davant d'una atrocitat de dimensions descomunals que només ha estat possible per la complicitat internacional, no només dels Estats Units, sinó també de la Unió Europea, amb un paper vergonyós i lamentable. Una atrocitat que ha estat possible gràcies al paper dels mitjans de comunicació, que han repetit el missatge d'ordre, que la massacre de tot un poble era necessària i justa per combatre teòricament el terrorisme. Deia Malcolm X que si no estem previnguts, els mitjans de comunicació ens faran estimar l'opressor i odiar l'oprimit. I això ha passat. Això explica l'anestèsia, la immunitat davant de totes les imatges que hem vist de Gaza. Aplaudim la seva decisió, aplaudim la victòria del moviment popular i des d'aquí reivindiquem el dret a l'autodeterminació del poble palestí i de tots els pobles, des del riu fins a la mar. Palestina avançarà. Per respondre té la paraula el president de la Generalitat. La posició del govern de Catalunya ha estat sempre clara. No defensem una doble vara de mesura. El que serveix per un conflicte, diguem, Ucraïna serveix per un altre, diguem-ne, Gaza. No defensem això, hem defensat sempre que hi hagi la mateixa vara de mesura en tots els casos. Les imatges que ens arriben són corprenedores i el govern de Catalunya ha pres la decisió que havia de prendre quan ho havia de prendre. La següent